Bueno, nosaltres teníem pensat preparar un stage per millorar el directe, fer-lo més professional de cara a l'any que ve i tot és un gasto i volíem aprofitar el premi per això. Què passa? No pensàvem guanyar el primer premi, així que qualque cosa més farem segur. Bueno, ja heu editat o el manco heu gravat, primer un EP, ara 3 temes sueltos, o és un adelanto de lo que pot ser un llarga durada, o és que format ja no Bueno, entra? algo així estem fent. Farem un recopilatori 2023 de negre, ara seguirem traient cançons cada mes i l'any que ve seguirem una estratègia per escuda, així que segurament començarem amb un EP a principis d'any i després anirem traient singles més a més. I com vos plantegeu el futur? D'aquí a l'estrellato, com? El futur és la setmana que ve ara per nosaltres, o inclús aquesta setmana. Ara estem el dia a dia a tope, tota l'atenció mediàtica que ens ha donat el concurs estem intentant aprofitar-la al màxim i a partir d'aquí ja veurem. Bueno, i negre, què suposa? Què és el que aporta dins el món de la música de les Illes Balears? Bueno, per nosaltres el més important és disfrutar, passar-m'ho bé, intentar transmetre això en un escenari i després aportar idees creatives, innovadores, pues, aportar coses noves dins el que puguem i és una que també s'aprèn amb el temps, no? I intentarem pues, aportar això o seguir aportant-ho, si ho estem fent ja. Ja heu tingut ofertes de grans discogràfiques i coses d'aquestes o no? No, encara no han arribat ofertes, aprofitant per demanar, si hi ha qualque discogràfica que la llei a Catalunya que cerqui una banda, pues, que es miri el nostre Spotify, aquí estem.